Passem per dues exposicions més que es poden veure als centres cívics. Fins al 17 d'abril, les sales del centre cívic La Casa Elizalde mostren dues exposicions d'art contemporani. D'una banda, podeu veure les delicades i inquietants imatges de Shinohara Hiroyuki. Són instantànies que capten un retir voluntari del seu entorn habitual als suburbis de Tòquio. Segons el comissari de la mostra, Luca Pagliari, són el testimoni poètic d'un estat vital. En l'altre espai, la Jutta Immenkotter presenta una sèrie d'escultures de roba que generen quan es tallen les teles. El denominador comú és que totes juguen amb el concepte de buit. El projecte porta per títol Blau cel. Y en alemán se pondría así, las palabras se ponen así juntos, ¿no? El blau y el cel, y entonces pues tenemos una nueva palabra. Y es un título abstracto y de hecho todas las obras en sí no tienen título, porque para mí no es importante que tú veas lo mismo que yo veo.